Nosaltres som la Femme Fatale, som una companyia de circ i bueno, la nostra especialitat és trapezi doble i som el Toni i l'Asvin. Portem gairebé 8 anys treballant junts i ens trobem aquí a l'Estruc fent aquesta residència per construir el nostre segon número de trapezi doble. Bueno, per terminar de perfilar més que construir, perquè és una cosa que ja van començar fa un parell d'anys i ara ja l'estem terminant de perfilar. Aquesta nova peça que hem vingut, com diu l'Asvin, a tancar aquí a l'Estruc i aprofitar aquestes instal·lacions que estan adaptades per poder fer circ amb seguretat i amb comoditat, és una peça que sobretot neix de la inquietud de poder mostrar al públic una peça de trapezi a duo on la tècnica es pugui veure de perfil, que és una de les màximes dels trapezistes, perquè sempre es pensa en números frontals, però llavors la tècnica de vol o acrobàtica, encara que sigui en estàtic, es veu frontal. Llavors es perd tot el dibuix i tot el recorregut que el cos, especialment de l'àgil, fa com a companyia o com a parella de trapezi a duo. Per nosaltres sempre expliquem que aquesta és com no només l'evolució tècnica i de moviment del que nosaltres fem, sinó també personal. Llavors és un número molt més digerit, molt més pausat, molt més ballat, amb molta més escolta. Si veiéssiu o si us mostréssim la peça anterior, és una peça molt còmica, canalla, de ritme, molt ràpida, plena de tècnica també, com aquesta, potser una mica menys, però més trepidant, no? I aquesta també, símil amb la vida, està més calmada, més madura.